Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. Aquest cartipàs ja estava projectat en el seu moment amb la llista de Fem Sant Andreu, una llista amb persones referents i que es van anar a buscar en funció de les àrees que té l'Ajuntament i les regidories. Per tant, ja estava pensat d'un inici, no han modificat gaire les regidories de les que teníem inicialment pensades en aquella candidatura a Fem Sant Andreu, i, i ho hem fet de les quatre àrees principals, són les, les quatre maneres que volem que la ciutat respiri. Una àrea de, de drets socials, que és atenció a tot el que seria les persones, tots els àmbits assistencials de la ciutat. Després tindríem un àrea de serveis generals, que és l'organització pròpia de l'Ajuntament, perquè funcioni, perquè siguem eficients, perquè podem contractar bé i perquè li podem donar el millor servei a la ciutadania. Tenim l'àrea de desenvolupament econòmic, que és com generem riquesa a la ciutat. I, per últim, l'àrea de territori i sostenibilitat, que és com ordenem urbanísticament en quant a mobilitat la ciutat, quins nous projectes podem implementar i, per últim, que aquests projectes siguin d'una manera sostenible, que és precisament un dels cavalls de batalla que sempre ha defensat el projecte de Fem Sant Andreu.